el desviament del tràfic pesat per la CB10 és sols un parche, no és ni de lluny la solució per acabar amb la massificació i amb els accidents de la Nacional 340. Des d'Esquerra Unida exigim, continuem exigint, que s'allibere el peatge de l'AP7, que l'AP7 sigui una carretera gratuïta per a que pugui absorbir l'excés de tràfic de la Nacional 340, perquè aquesta serà l'única manera que puguem disminuir el número d'accidents en la 340. I a més volem que l'alliberament del peatge de l'AP7 es faci sense cap cost per a les arques públiques.